CatSalut informa. L'ús de mascaretes és obligatori en l'espai públic sempre que no es pugui garantir la distància de 2 metres. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. CatSalut informa. Perdó, una altra cosa. Les mascaretes s'han de dur posades. No s'hi val anar amb el nas a fora. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. CatSalut informa. A veure. Les mascaretes tampoc les podeu dur a la papada, al colze ni a la butxaca. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Però poseu una mica de la vostra part, si us plau. A veure, tornem a ser els de CatSalut. Si us plau, podeu no treure-us les mascaretes quan parleu amb algú? Es tracta d'evitar contagis. Que no ho enteneu com funcionen? No és tan difícil, és una mascareta, no un desfibrilador. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs a qui es veu que se'ls ha d'explicar tot molt mastegat. CatSalut, bla, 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 bla. Hòstia, a veure, és que de veritat que no m'ho crec. Acabo de baixar a comprar i em trobo a 15 tios asseguts al parc fent servir una mascareta com a bol de quicos i tots allà picant. Ei, de veritat, foteu el que us doni la gana. Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig d'idiotes.